personal Jesus. Some to hear press, some within. You're on personal Jesus. Bye.
Merci. Vaya encerrona, ¿eh? Tenemos que saber, ¿no? Es el futuro de la música. Una manta i decisiu estat de xoc, passió del pensament, explosió, cos de llum pròpia, fix i fugaç, estel desconegut, volar i gegant. Separable des de fa 25 anys, pobra. Mira aquí, amb músics i anar a trobar-me a mi. Quina putada.